Hola! Avui vos explicarem com es juga a Rebel Princess, un joc de base recomanat per a majors de 8 anys, de 3 a 6 jugadores i amb una durada estimada de 40 minuts. L'objectiu del joc és evitar les proposicions de matrimoni dels prínceps blaus, ja que són princeses, rebels i independents. Preparació. Primer selecciona les 10 princeses en l'idioma en què vulguis jugar i deixa la resta en la caixa. Després, crea la baralla utilitzant cartes dels 4 colls: prínceps, reines, animals i fades. En partides de 3 jugadores, lleva les cartes amb els números 1, 11 i 12. En partides a 4 i 5, deixa a la caixa els números 11 i 12. I en partides de 6, utilitzarem tots els números. Després de barallar bé les cartes, repartix-les entre totes les jugadores equitativament. A continuació, començant per la jugadora inicial, tria una princesa disponible i col·loca-la davant teu cara amunt. També podeu repartir-les a l'azar. Agafa 5 cartes de ronda i posa-les cara avall en el centre de la taula. Podeu seleccionar-les a l'atzar o triar-les i col·locar-les en l'ordre que desitgeu. Per a la primera partida recomanem utilitzar Això era i no era, Ball de màscares, Invitació, Decret reial i Regal de noces. I per acabar, deixa el bloc i un llapis a una banda. Seqüència del joc. Primer, gira cara amunt la carta de ronda situada més a l'esquerra cara avall i lleig el seu efecte en la pàgina 11 del manual. Després, passa la quantitat de cartes que indica la carta de ronda a la jugadora de la dreta o de l'esquerra. Ara, la jugadora inicial juga una carta al seu davant i inicia la base. La resta estan obligades a jugar cartes del mateix coll si en tenen. Si no, podran usar una carta de qualsevol coll. Això s'anomena fallar. Quan totes hagin jugat una carta, qui hagi utilitzat la carta més alta del coll inicial guanya la base i es queda totes les cartes de la base cara avall. Qui hagi guanyat la base serà la que jugui la primera carta de la següent. Els prínceps no estan convidats a la festa, per tant, no es pot començar una base amb ells fins que algú falli el coll i jugui una carta de príncep. A partir d'aquest moment, sí que podreu començar una base amb prínceps. Una vegada per ronda, podràs utilitzar el poder de la teva princesa. Per a fer-ho, anuncia-ho en veu alta i gira-la 90 graus. Quan hagis jugat totes les vostres cartes, acaba la ronda i comença el recompte de proposicions matrimonials. Cada príncep suma una proposició. A més, la granota és un príncep encantat i sumarà 5 proposicions. Finalment, anota en el bloc les proposicions que tinga cada jugadora. Torna a la posició inicial, les princeses, i comença una ronda nova, com s'ha explicat abans. Final de la partida. Quan s'hagin jugat les 5 rondes, s'acaba la partida. Qui tinga menys proposicions, guanya. I fins ací el vídeo explicant com jugar a Rebel Princess, un joc de cartes divertidíssim en què hauràs d'estar molt atent a les cartes de les rivals per evitar endur-te proposicions no desitjades. Estàs llesta per a ser una princesa rebel?